Sisena edició dels Premis de Falles Escolars de Gandia, uns premis patrocinats per Moi Motor. Ara sí, comença ja la festa. Com comentava el promotor d'aquesta iniciativa és Moi Motor, estic amb els dos CEOs, amb Javier Moi i Víctor Moi. Víctor, bon dia. Hola, molt bon dia. Esta iniciativa està totalment arrelada ja, no? Sí, sí, ja són 6 edicions, cada any en més força. Moltíssima il·lusió de veure com va creixent una iniciativa solidària que va eixir en pos d'apoyar l'educació vial, la seguretat, mantenir les tradicions valencianes del territori i molt contents. Han vist com han pogut enllaçar totes aquestes idees, els col·legis cada vegada més implicats i, bueno, això és que podem estar molt feliços. Javier Moi, per a les empreses, a banda de fer la seva activitat empresarial, també és important, com a estratègia de màrqueting, deixar resultats en la societat. I això és una iniciativa que deixa poso. Sí, i la veritat, quan se mos va presentar l'oportunitat de lligar el món fallero en la seguretat vial, mos va aparèixer fantàstica la idea. I d'ahí que la Virgínia va agarrar el guant per davant i d'una idea xicoteta que va sorgir s'ha convertit en una idea increïble, ja inclús a nivell nacional, en diferents reconeixements, donant premis a Tres Media, Ponle Freno, en Faconauto. La veritat que estem sorpresos, i la quantitat de xiquets i col·legis que estan involucrant-se cada dia més. Penseu que al final el que estem fent és portar els xiquets al circuit Ricardo Tormo com a premi, per aprendre allà la seguretat vial i que milloren el circuit que tenim en la nostra província de València. Doncs anem a veure qui té enguany el luxe d'anar al circuit Ricardo Tormo o de rebre els premis que otorguen els Premis Fallers Moi Motor. És per això que volem donar-li un agraïment molt especial a Telmo Gadea per ajudar-nos. Bueno, y ahora ya está, ¿no? Aquest tercer premi, dotat també amb l'excursió, com ja sabeu, al col·legi Carmelita. I per una votació molt ajustada, el primer premi a la falla escolar del col·legi Botànica Valle.
El premi a la segon millor falla escolar ha sigut per al Col·legi Los Naranjos, que anteriorment s'havia dut també el premi al millor llibret. Estem a Txelo i Anna, hola, enhorabona. Hola, moltes gràcies. Bueno, conteu-me què és el llibret que heu preparat, perquè ha sigut el millor premi. Sí, bueno, pues és un treball fet per tot l'alumnat de totes les etapes del nostre col·legi, on hem plasmat el que és el nostre projecte transversal i el nostre programa multilingüe, ja que bueno, hem volgut també plasmar l'aniversari, que el nostre centre compleix 40 anys, que és 2024, i bueno, la meva companya també us conta un poquet. Sí, hem volgut treballar en els 4 idiomes que treballem al col·legi, en valencià, castellà, anglès i francès, i tots els alumnes han sigut els principals creadors de totes les obres. Han creat microrelats, hem fet un concurs de microrelats, també hem creat diversos poemes i en tots els materials que hem anat recollint dels alumnes hem pogut crear aquesta obra. Bueno, i a banda de tot, s'heu endut també el premi a la segon millor falla. Queixa no tenim, no? Com? Que no podem tindre queixa de com han sigut els premis enguany. No tenim queixa, la veritat. Va quedar molt bonica i molt de colorita. També un projecte de tot el col·le relacionat també amb el llibret. Sempre agafem de referent el projecte transversal de tot el centre, que aquest any és Alicia en el País de les Meravilles. I la veritat que els xiquets pues, han col·laborat moltíssim, al igual que tot el professorat del centre i les famílies. Ens han ajudat moltíssim. Bueno, pues enhorabuena al Col·legi Los Naranjos. No vos he sentit. A veure com de fort crideu, que esteu molt contents. Vinga! Per si algú tenia dubte, ells són la millor falla escolar de Gandia 2024. És el Col·legi Botànic Cabanilles. Estem amb la seva directora, Neus Mailín. Hola, bon dia i enhorabona. Hola, bon dia, moltes gràcies. Enguany aprovat general per a tots o què? Enguany ha sigut un esforç, una dedicació completa a aquesta falla que ens ha donat un premi que crec que ha sigut molt merescut. Quan estàveu fent la falla, digueu, enguany sí. La veritat és que conforme anàvem veient com evolucionava, sí que estàvem donant-nos compte de que el procediment i el resultat anava a ser espectacular. Però clar, ahir, al muntar-la finalment, sí que ens miràvem i diem, uau, realment, esta falla ha quedat espectacular i tots els xiquets han participat d'ella, cada un d'ells, i per això crec que ha sigut un premi merescut. Compteu-nos la falla, per a qui no l'hagi vist. És una falla de Picasso, val? Aquest any el Botànic Cabanilles té aquest fil conductor perquè és el 50 aniversari de la seva mort i hem fet 4 etapes. Cada cicle ha fet una etapa de la seva vida i hem enllaçat en les carreteres i en els automòbils de moll aquesta vida de Picasso. Aleshores ha quedat pues, un somni de falla. O sigui, que festa gran enguany en el Botànic Cabanilles. Sí, també tenim ninot indultat. Aixina, és que estem supercontents del treball, de la feina dels mestres, de la dedicació dels companys, dels alumnes i les alumnes. Ha sigut molt bonic este procés. Pues a celebrar estes falles i disfruteu molt. Moltes gràcies i enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres. Virginia Moy és la responsable de relacions institucionals de Moy Motor i està ara mateix molt contenta perquè s'ha eixit de meravella. Estem encantats, la veritat és que estem molt feliços perquè ha sigut un dia preciós, els xiquets ho han gaudit moltíssim i és una festa fantàstica que també va molt vinculada en l'educació vial, amb la qual cosa, que millor forma que aprendre educació vial i divertir-se i rebre premis per les falles i el treball que fan amb tant esforç als col·legis. Ho acabem de veure, està molt arrelada ja esta festa i ja és una tradició, els col·legis estan implicadíssims i hi ha que veure l'ambient que hi havia avui així. Efectivament, ja hem consolidat esta festa, estem molt feliços des de Moy Motor, la veritat, perquè vam arrencar com molt poquet en apenas 2 col·legis fa 8 anys i avui la plaça estava plena i tots els xiquets molt contents, que al final és la seva festa i el seu reconeixement perquè gaudisquen d'unes falles que han fet molt d'esforç per fer-les. Jo estic segur que alguns col·legis que estaran veient este reportatge pensaran, ai, l'any que ve podríem participar, això quan comença de veres per a que els col·legis ja se puguin apuntar.
Vosaltres es comencem a enviar la convocatòria des de My Motor en novembre per a que els col·legis s'organitzen. Ja hem començat, és dir, només passem aquestes primeres falles escolars, es cremen avui i demà es comencen les de la setmana edició. I a partir de novembre, com he dit, es enviem ja notificacions, informació en la temàtica sobre cada any, perquè cada any tenim una temàtica. Este any era la mobilitat del futur i l'any que ve decidirem a veure quina temàtica i a partir de novembre ja poden posar-se en contacte amb nosaltres. Vosaltres enviem mails, es toquen per telèfon, convidem a tots els col·legis a que participin perquè és una festa meravellosa i preciosa. Vial Fan és el projecte del Santander Consumer Finance, que és un dels patrocinadors d'aquests Premis Fallers des de la primera edició, i la seva ambaixadora és Cristina Gutiérrez. I Cristina Gutiérrez és una dona que ha fet història en l'esport espanyol, ja que ha aconseguit la victòria en l'última edició, la de 2024. I avui Cristina Gutiérrez ha participat activament en aquests premis escolars i està també descobrint el món de les falles. Hola, Cristina Gutiérrez, ¿cómo estás? Enhorabuena y bienvenida. Muchas gracias y encantada de estar aquí. Muchas gracias también al Ayuntamiento de Gandía, al Santander Consumer Finance por traerme aquí y por haber descubierto el mundo maravilloso de las fallas. Porque tú nunca habías estado ni en Gandía en fallas ni en ningún otro lugar donde planten monumentos. En Gandía había estado, pero no en fallas, y cambia mucho la cosa porque, bueno, aquí ves tradición, ves cultura, ves pues años de tradiciones y de pasión, ¿no? Y ha sido muy bonito descubrirlo. Estos premios de fallas escolares promueven sobre todo la educación vial, y ahí es donde entra, en este caso, Cristina Gutiérrez. Es muy importante que se fomente esto desde el principio. ¿Cómo te lo has encontrado? ¿Era como te lo imaginabas todo esto? Bueno, desde Santander siempre me habían dicho que aquí en Gandía pues la celebración era máxima y que estaban contentísimos porque, bueno, yo soy la embajadora del proyecto que tienen, que se llama Vial Fan. Y bueno, es un proyecto que intenta inculcar educación vial a los niños, como peatón, como conductor o como ciclista, ¿no? Entonces creo que se inculcan valores súper bonitos para la infancia. Creo que es importantísimo desde muy pequeños pues educar a los niños en estos valores, porque al final ellos son unos pequeños transmisores o pequeños policías con sus familias, que lo podéis descubrir luego cómo echan la bronca a los padres cuando ven que algo no está siendo bien hecho. Y nada, muy contenta de ver que los niños lo toman así, los colegios están involucrados, y es un honorazo haber estado aquí. Es imposible no hablar también de tu gran año, que viene a ser la consecución de otros años muy buenos también que has tenido. Este año era tu octava participación en el Dakar. Ya habías tocado el podium, pero ahora has tocado el cielo y la gloria. Sí, la verdad que llevo bastantes años compitiendo y es verdad que ahora creo que estoy en el mejor momento hasta el momento de mi carrera deportiva. He fichado por equipos oficiales, por Dacia, por Neo McLaren. Estoy en un momento álgido de mi carrera deportiva. Además, hemos conseguido hacer pues esa victoria en el Dakar, de la manera en la que fue, todo el apoyo que estoy recibiendo al llegar aquí a mi país, a España, y muy contenta de poder, pues, no sé, transmitir valores, de poder descubrir pues nuevas fronteras y sobre todo de seguir disfrutando de la pasión que tengo desde muy pequeñita, que es el mundo del motor. ¿Cómo llegó Cristina Gutiérrez a esto? Uf, pues llegó de la manera más inesperada, porque yo lo único que sabía es que me encantaba conducir. Desde muy chiquitita ya mi padre le preguntaba por los coches, por las motos. Me enseñó a conducir desde muy pequeña y ya pues fue enamorarme a primera vista del mundo del motor. Intenté competir muy pequeña. Al final, por ciertas circunstancias, no pude hasta los 18 años, y cuando cumplí 18 años pues me metí en el mundo de la competición de la manera más inocente, sin saber muy bien lo que me iba a deparar el futuro, pero simplemente disfrutando de mi sueño, ¿no? Y me ha llevado hasta aquí. Y he cumplido muchos sueños, tengo otros muchos, así que a ver si los podemos cumplir. Está claro que el automovilismo tiene muchas disciplinas, muchas modalidades, pero el Dakar es otra cosa, ¿no? Sí, bueno, el Dakar es una disciplina muy dura. Como sabéis, pues es una carrera muy larga, de muchos kilómetros, muchos días, mucho desgaste físico, mental. Y es una carrera que yo creo que cualquier piloto de cualquier disciplina en algún momento de su vida desearía realizar, y eso... y por eso significa tanto, ¿no? para el mundo del motor. Es una prueba que, si no la habéis seguido, pues os invito a que la sigáis, porque es aventura, es pasión y es un poco el reflejo de nuestro día a día, de la vida, ¿no? De lo que podemos sufrir en el día a día y de la capacidad de superación que tenemos el ser humano, ¿no? Así que es muy bonita de seguir.
Fuiste tercera en el 2022, cuarta en el 2023, en el 2024 has sido primera y cuando tocas la gloria, ¿ahora qué? Bueno, ahora otras muchas cosas, esto no para. Al final estoy aprendiendo, estoy evolucionando, tengo la suerte de como he dicho, estar en equipos ahora oficiales y bueno, estoy preparadísima para lo que viene y ojalá sean buenas cosas. De momento lo que viene es poder disfrutar de este día de fallas aquí y mañana tienes un homenaje en tu Burgos. Sí, sí, os habéis adelantado a mi ciudad, así que nada, mañana volveremos a Burgos, pero de momento disfrutar del presente, de estas bonitas fallas y de vuestras fiestas que son impresionantes.